navegador Google i al buscador. Posar informe vida laboral i seleccionar el web del portal de Seguretat Social. A baix la pantalla selecciona recibir informe en mi domicilio. Has d'omplir les teves dades personals, el teu nom, el teu primer cognom i el segon cognom, el teu DNI, data de naixement, la teva adreça completa. Rebràs l'informe, el codi postal i la localitat